dels futurs presos, perquè espero que n'hi hagi molts més, el retorn dels exiliats i les exiliades, perquè això no s'ha acabat, aquesta lluita segueix. I hi ha més de 3.000, ara ja es comptabilitzen quasi 4.000 represaliats i represaliades, més els que han de venir perquè la lluita no s'ha acabat, i en qualsevol moment aquests 4.000, els 5.000, els 20.000, podrien acabar també a la presó. Per tant, seguirem reunint-nos a la plaça del Vi demanant la llibertat, amnistia, retorn dels exiliats a les exiliades i sobretot llibertat, molta llibertat, independència. I segurament a mesura que s'apropa la diada hauria de ressonar en el nostre cap, en el nostre cervell, però sobretot al nostre cor la necessitat de seguir cada dia demanant la independència del nostre país. Des de Girona Vota ja fa unes quantes setmanes vam decidir o vam pensar que estaria bé portar en aquesta plaça un cop al mes com a mínim a debat alguna de les idees que poden significar millorar la nostra realitat d'avui, però també què pot significar una república catalana d'aquí no gaire. Què hauríem d'estar fent ara si creiem que realment la república és el camí pel que hem de transitar tots per arribar a la llibertat? Què hem d'estar fent ara o què no estem fent ara bé o prou bé per encara no ser una nació independent? Hem tractat diferents temes fins ara, hem tractat la joventut, hem tractat la gent gran, vam tenir un debat amb alguns dels que esteu aquí. Avui el tema del debat central serà la gestió del territori. Però si us sembla, abans de començar, fem-ho com des de fa 204 setmanes ho fem, cantant el cant dels ocells. Els que doneu el to, sisplau, doneu-me el to. Veieu com potser tots junts de seguida no ho podem fer, però el que comença un i l'altre segueix, això és imparable. I menys mal que no he començat a cantar jo, perquè amenaçava pluja i hagués caigut. Comencem doncs el debat sobre la gestió del territori. El moderarà una membre de Girona Vota, que és la Mercè Garcia. Agrairé que pugin també en Pau Masramon i en Jordi Navarro. Avui el debat, com bé ens ha explicat en Josep, va d'una gestió sostenible del territori. Tenim antecedents històrics i aquest estiu ja hem vist que no és històric de fa molts anys, sinó que cada any tenim els mateixos problemes, els incendis, que es podrien haver gestionat segurament millor, molts aiguats, els problemes de les energies renovables, i hem cregut que tenir aquest debat avui seria interessant amb els dos ponents que tenim, un d'ells en Marc Ramon, d'Aigües és Vida, i en Jordi Navarro, geògraf i activista. Intentarem que duri uns 45 minuts, us faré unes 3 preguntes
vosaltres mateixos expliqueu les vostres experiències i la vostra professionalitat en aquests temes i debateu. Què estem fent malament, tant ciutadans com els polítics, en la gestió del territori? És una pregunta que donaria per una xerrada molt més llarga, no? I no vull avorrir a ningú, però tant els polítics com la gent en general tenim molt a veure amb el problema que tenim actualment, no? De sostenibilitat, de no sostenibilitat del medi, no? I realment els polítics, evidentment, hi ha hagut una inacció que és evident. Jo vaig començar amb tot això doncs, amb el fet... Em vaig enterar quan tenia 50 anys. Vull dir que sóc un ecologista tardorenc, diguem, perquè em vaig assabentar que al Ter se n'emportaven la major part de l'aigua cap a Barcelona, i em va fer molta ràbia pensar que durant 50 anys no en sabia res de tot això, no? I aleshores érem de l'Ateneu naturalista i ho vam enfocar-ho molt des d'una perspectiva naturalista en principi, però vam anar veient que hi havia una problemàtica que era una problemàtica hídrica, d'espoli hídric, no de solidaritat, d'una solidaritat mal entesa, i a partir d'aquí vam continuar treballant amb l'Observatori del Ter, que vam crear des de l'Ateneu, i després a l'Ateneu malauradament se'n va anar a l'aigua, i vam continuar-ho amb una plataforma que va sortir a nivell català, que és Aigües Vida. Nosaltres vam muntar Aigües Vida Girona perquè a Barcelona estaven molt preocupats, diguéssim, per al tema de la gestió, i nosaltres també ens va semblar un tema interessant que desconeixíem en aquell moment totalment, però nosaltres estàvem més centrats en el tema de l'espoli del riu Ter, no? I a partir d'aquí va haver-hi com un intercanvi de cromos. Nosaltres vam entrar en el debat de la gestió pública versus gestió privada, que és majoritària a Catalunya. El 80% de la gestió de l'aigua és privada a Catalunya, i que és al revés exactament del que passa al món. Al món el 80% de la gestió de l'aigua és pública, no? I a Catalunya és al revés, no? I ells també van entendre molt clarament que el Ter no se'l podia continuar tractant tan malament. I a partir d'aquí porto tots aquests 14 anys fotent-li canya en el tema, i ara actualment soc el president de l'associació Aigües Vida Girona, i he vingut aquí primer de tot, i vull dir-ho, per reconèixer la vostra feina, perquè la constància amb el tema de la situació política a Catalunya requereix gent com vosaltres, no? Que cada setmana això és el tot, perquè la gota malaia és el que compta, no? L'esforç constant, el no defallir, amb l'aigua, amb la qüestió del país, amb tot, no? I la pregunta que fas, els polítics sí tenen la seva part de culpa, la sociovergència aquesta que hi ha hagut, perquè a darrere de tot el teje-maneje de la gestió de l'aigua sospitem que hi ha moltes més coses brutes de les que nosaltres hem pogut treure a la llum, no? Però a mi no m'interessa tant parlar del que ha passat, sinó del que està passant i sobretot del que pot passar, no? En aquests moments ens preocupa molt el tema de la captació d'aigua per emportar-se-la privadament també, perquè a través d'una gestió privada s'està potenciant la possibilitat de traspassar més aigua cap a la Costa Brava, no? Amb una excusa que no hi ha prou aigua en aquestes poblacions, quan en realitat el que pensem és que el que es vol és fer una ampliació de les urbanitzacions i dels pobles de la costa, i ens preocupa molt això, no? Perquè no volem tampoc... Esclar, vas traient del tema de l'aigua, te'n vas a un tema de demografia, te'n vas a un tema d'urbanisme, és el que passa, no? Les coses, la res pública, no? Les coses que ens interessen a tots, es tires d'un fil i acabes tocant-ne d'altres, no? I en aquests moments ens preocupa molt això. I, en quant a el que és el Ter, es van signar uns acords a l'agost del 2017 que
que va venir el president Carles Puigdemont a presidir l'acte i va ser, doncs, bueno, per nosaltres va tenir molt de valor perquè es diu que el 2028 només, obro i tanco cometes, se n'emportaran el 30% de l'aigua del Ter cap a Barcelona. Això hem de pensar que és un èxit perquè s'ha de tenir en compte que hi ha hagut anys, quan hi va haver l'última sequera important, el 2007, vull dir que havien arribat a emportar gairebé el 90% de l'aigua del riu cap a Barcelona. I durant molts anys han sigut el 65 i el 70% de l'aigua. O sigui que realment l'aigua del Ter no desemboca, vull dir, a Pals, a la gola del Ter, sinó que desemboca a Castelldefels, al Garraf, no? Vull dir, desemboca al Maresme, desemboca al Vallès, desemboca al Besòs, desemboca en molts llocs, però la major part de l'aigua del riu Ter ja no desemboca, vull dir, doncs, a les comarques gironines, no? I per tant que el 2028, si es compleixen totes les coses que ens van dir que farien, se n'emportin només un 30%, doncs bueno, és un primer pas, no? Vull dir, no sé, penso que la gent hi tenim molt a veure, vull dir, amb que actualment hi hagi el problema que hi ha. Si la gent anéssim més al riu, jo abans t'ho deia a tu quan estàvem preparant la xerrada, no? Potser no anem al riu i aquest és el problema, no ens en donem compte de la poca aigua que passa, no ens en donem compte de la bruta que passa, no ens en donem compte de que realment el riu, vull dir, doncs vivim d'esquenes al riu, no? És una mica com jo estudiava la carrera a Barcelona, que es vivia d'esquenes al mar, no? Doncs també jo crec que vivim d'esquenes al riu i tenim el riu que ens mereixem, no? I podem fotre canya als polítics, però ens hauríem de fotre una mica de canya a nosaltres mateixos, no? No sé si de moment... Molt bé. Jordi. Molt bé, gràcies. Pau, estic totalment d'acord amb el que dius. Abans de respondre la pregunta, m'agradaria comentar un parell de coses. Bueno, primer de tot, agrair a la gent que fa possible que cada dilluns, de forma persistent, de forma incessant, sense parar, sense defallir, estiguem aquí defensant els drets polítics d'aquest país i defensant a les persones preses, les persones represaliades. Jo crec que us mereixeu un gran aplaudiment tots plegats perquè, de veritat, és admirable. És admirable. I també m'agradaria dir que aquest tipus de debat que estem fent ara aquí, jo, des del meu punt de vista, humil punt de vista, és importantíssim, perquè aquí estem construint república, estem legitimant un projecte de futur que volem, no? I en contraposició a aquest estat feixista que és l'estat espanyol, hereu d'una dictadura i del règim del 78, que ens empresona, que ens apallissa, que no ens permet debatre, que ens obliga a ser espanyols per força, doncs enfront d'aquesta barbàrie, d'aquest feixisme, nosaltres estem aquí debatent, dialogant, intentant proposar un model de país, un model d'humanitat que tingui més futur. Per tant, ostres, moltíssimes gràcies per aquesta gran feina que feu. Visca Catalunya, permeteu-me que ho digui, visca la terra, i també tot un plaer estar aquí al cantó d'aquesta icona esclafant el feixisme, que és una mica, doncs, un privilegi, no? Bueno, i anant una mica més al quid de la qüestió, la pregunta que has fet, jo penso que és una pregunta molt interessant, però jo hi afegiria un tercer element. És a dir, què estem fent malament la ciutadania, què està fent malament la classe política d'aquest país, però jo crec que s'hauria d'afegir què està fent malament el món econòmic, no només d'aquest país, sinó de tot arreu. És a dir, política, món polític, ciutadania, però també empreses. Bueno, doncs des del meu punt de vista jo penso que estem fent moltes coses malament i permeteu-me que sigui una mica pere punyetes, però és que no me'n puc estar. Això està malament. Que en els ponents, ja sé que està fet amb tota la bona voluntat, però que se'ns posi aigua embotellada en plàstic, no anem bé, no hem d'anar per aquí. Hem d'intentar, doncs, utilitzar altres mètodes més sostenibles que no siguin tan agressius amb el territori, amb el medi i amb l'entorn. Però bueno, recapitulem una mica. Diguéssim que la situació global i general és preocupant a nivell ambiental. Estem ficats en un bon embolic, No és només el canvi climàtic, són moltes més coses, És l'extinció en massa de la biodiversitat, és la contaminació de les aigües, l'escassetat de les aigües, la proliferació massiva de residus, la desertificació de molts territoris en el món. Per tant, tenim un bon sidral a nivell internacional. Però si anem baixant d'escala, baixem a escala europea, baixem a escala regional, baixem a escala nacional a Catalunya, baixem a escala local,
també tenim una sèrie de problemes i estem fent moltes coses malament. Abans, quan en Pau ha esmentat tot l'episodi del Ter, que efectivament una gestió absolutament nefasta amb interessos foscos que ha perjudicat molt l'ecosistema del riu, si anem una mica enrere, jo crec que una de les coses pitjors que van fer a Girona, parlo de Girona per centrar-me en l'àmbit local, perquè també quan construïm república també ho fem des de l'àmbit local, no? Una de les coses que van fer molt i molt malament, i jo recordo llavors perquè era un noiet que amb prou feines aixecava uns pams de terra, clar, ja ningú se'n recorda d'això, però van fer malbé un paradís natural com era la Vall de Sant Daniel per encabir-hi una carretera. Això ja va ser una cosa que van fer fatal. I això hi van contribuir el món polític, per més que el senyor exalcalde digués que dimitiria, hi va contribuir el món de les empreses, i van contribuir la ciutadania críticament, perquè més enllà d'uns pocs resistents, uns pocs rebels, poca gent va protestar quan es va fer la variant de Sant Daniel. I això, des de llavors fins ara, hem anat fent coses malament, moltíssimes. Ens hem menjat un tros de les hortes de Santa Eugènia, hem devorat els boscos de Taialà, hem fet malbé els entorns dels rius. La nostra ciutat té un emblema, que són els 4 rius de Girona, el Ter, l'Onyar, el Galligants i el Güell. Poca gent de la ciutat de Girona coneix bé aquests rius. En Pau ha explicat molt bé el cas del Ter. És el nostre riu mare, el nostre riu estrella, i el tenim bastant malmès, però la resta de rius els hem tractat bastant malament. Jo us convido a que un dia feu una petita excursió, una mica així experimental, i aneu a visitar els 4 rius. I sobretot poseu esment amb el més petit no, el segon més petit, que és el Güell. És un pobre riu que l'hem escanyat, l'hem encaixonat, l'hem artificialitzat, l'hem embrutat, l'hem gairebé assassinat. Doncs això s'hauria de revertir. I poso l'exemple dels rius i l'exemple local de Girona perquè és, des del meu punt de vista, com podem anar revertint les coses a nivell més internacional. Hem fet malbé el clima, hem fet malbé la biodiversitat, hem fet malbé els paisatges, els territoris. Això hem d'anar-ho revertint. Com hem de revertir-ho? Segurament hem de revertir-ho actuant a moltes escales. Des de l'escala més internacional a nivell de la ONU, anar baixant, però també a l'acció individual. L'acció individual és importantíssima. Individual i sobretot l'acció associativa. Estar en col·lectius, estar en entitats, en associacions vinculades al medi que defensin el patrimoni natural és importantíssim. Cal massa crítica, cal massa social, perquè si la ciutadania no pressionem des del món polític i des del món econòmic, doncs van fent el músic. Ningú diu res, no passa res. Per això jo penso que sí, hem fet malament moltes coses des de tots els àmbits, però som a temps, podem revertir-ho. I precisament el que estem fent avui aquí en aquesta plaça, que hi ha una pulsió republicana, malgrat la repressió feixista de l'estat espanyol, hi ha una pulsió republicana per intentar construir alguna cosa millor, però la pulsió també seria molt important tenir-la, tota una sèrie de valors en l'àmbit ambiental. Pensem que fa uns anys dèiem, és que esclar, els nostres fills, els nostres nets, ara ja no cal anar tan lluny, ara ens juguem també el nostre propi futur. Si seguim com fins ara, les coses d'aquí 10 anys, només heu de mirar, escoltar els informes de l'IPCC, els científics de l'ONU, que periòdicament fan uns informes sobre el canvi climàtic, són molt preocupants. Per tant, la pulsió l'hem de posar aquí també. I si volem fer néixer un país nou, ha de ser un país ecològic. No podem reproduir una Espanyeta, una Espanya en petit, que es digui Catalunya amb les mateixes dinàmiques. Hem de fer una república ecològica, imatge i semblança de països més civilitzats que porten molts anys pressionant en aquesta direcció. Des de Costa Rica fins a Namíbia, fins a Noruega, fins a Dinamarca. Això no vol dir que aquests països siguin perfectes, però són un horitzó en el qual en aquesta direcció hauríem de navegar una mica nosaltres, no? Perquè si nosaltres no salvem això, ningú ens ho salvarà. Nosaltres podem construir la república i també podem salvar el territori. Gràcies. Gràcies. El que deia en Pau, que va saber de la problemàtica del Ter, segurament als 50 anys, dic que estic segura que més d'un dels que estem aquí, potser també fa pocs anys que ens hem assabentat de tota aquesta problemàtica. Pau, jo era de les que estava a Sant Daniel en aquella època. Que bé. Us volia fer una altra pregunta. Què hauríem d'estar fent
per fer més sostenible la gestió del territori, el dia a dia. Sí? Bueno, doncs una mica en la mateixa línia, per fer més sostenible la gestió del territori, clar, és que és un terme que també pot donar molt de parlar. El terme sostenible és un terme que es va idear als anys 70, es va fer un informe molt important, l'informe Meadows, que es deia els límits del creixement. Allà es va començar a parlar del concepte de sostenibilitat, però esclar, no puc evitar-ho, ho haig de dir, aquest concepte, la sostenibilitat, s'ha anat pervertint, s'ha anat devaluant. I ara tot és sostenible, fins Bill Gates és sostenible. Gent que ha estat arrasant el planeta ara són els més sostenibles de tot. Vull dir amb això que a vegades correm el risc d'una simple etiqueta, posar-nos l'etiqueta de color verd i seguir fent el mateix que estem fent. Emetre emissions de CO2, però bueno, compensem una mica i seguim destruint el planeta. Bueno, anant a coses més concretes. Jo crec que hi ha 2 o 3 àmbits que es poden fer a nivell local, tant a l'àmbit individual com a nivell municipal, com a nivell d'associacions, a nivell de barris, que és amb el nostre consum del dia a dia. L'alimentació, l'energia, la mobilitat, el vestir. Aquí podem fer molta feina. Hem d'intentar, diguéssim, superar el concepte aquest del creixement infinit. I hem de començar a parlar del decreixement. Hem de decréixer algunes activitats. Això no vol dir tornar ni a l'edat mitja, ni a l'edat de pedra, ni a les espelmes, res d'això. És simplement recuperar alguns hàbits molt savis que tenien gent, doncs, els nostres propis avis i àvies. Reaprofitar les coses, no llençar menjar. Vosaltres sabeu que el 30% de la producció alimentària la llencem directament? Des de la cadena de producció, des dels inicis de la producció, fins a la cadena de distribució, fins que arriba a la nevera i arriba als nostres plats, el 30% del que es planta, del que es conrea, del que es produeix, ho llencem. Això és un disbarat. I això passa a Girona, també. Jo estic fart de passejar-me pel meu barri i de veure els contenidors plens de restes de menjar, que encara és bo. Bueno, amb això vull dir que anant a una sèrie d'àmbits, com és això, el consum diari, amb l'alimentació, intentar consumir coses de proximitat, també les institucions ho han d'afavorir, alimentació de proximitat. Necessitem la nostra pagesia, perquè la nostra pagesia estigui viva, perquè ens ajudi a combatre els incendis forestals i l'abandonament rural. Clar, ells necessiten que nosaltres els hi comprem. Clar, ara hem agafat el costum, la majoria de nosaltres, fomentat també per les institucions i les grans empreses, d'anar a les grans superfícies comercials. Les grans superfícies comercials van a l'engròs i se'ls hi enrefot, permeteu-me l'expressió, se'ls hi enrefot el petit pagès, la petita pagesa, la petita explotació que ens manté viu al territori. Per tant, jo penso que seria molt interessant això, en el consum, en l'alimentació, en el vestir, en el calçar, fins i tot, intentar consumir coses de proximitat, no llençar menjar, mirar de reutilitzar les coses al màxim, i en àmbits més amplis, diguéssim, com poden ser les institucions a nivell local, a nivell comarcal. A veure, les institucions s'han de posar les piles una santa vegada. Bueno, penso que està molt bé això que estem fent, perquè estem tenint un debat sense interferències polítiques. A veure, polítiques electorals o electoralistes. Perquè, a veure, és veritat que quan hi ha eleccions municipals o autonòmiques, tots els partits polítics ens tirem els plats pel cap i després, a l'hora de governar, tots fem el mateix, o gairebé el mateix, no? Doncs és important que pressionem a les institucions perquè una sèrie de coses que són imprescindibles les facin. Però si no els pressionem no ho faran. El que deia en Pau, municipalitzar l'aigua, fomentar l'energia pública, fomentar la mobilitat sostenible, peatonalitzar carrers. No pot ser que la nostra ciutat encara tingui aberracions com la carretera Barcelona o la carretera Santa Eugènia, que no són carreteres, són carrers. Bueno, permeteu-me que... o disculpeu-me que sigui tan apassionat, però penso que és una qüestió tan primordial que ens hi juguem tant al futur que si no fem un pas endavant doncs ens costarà sortir-nos-en. També crec que és molt important introduir el concepte de qualitat de vida. Si tenim un medi ambient en bon estat, ben conservat, doncs viurem millor. Que nosaltres volem construir la república per viure millor? Doncs si construïm una república ecològica encara viurem més bé. Per tant, jo crec que és un bon negoci, un negoci rodó. Una mica ho deixaria aquí, sense entrar en qüestions tan més tècniques, no? Així en plan més general. Sí, no, subscric tot el que dius. Jo, com que
el que em dedico a treballar és el tema de l'aigua, vull dir, el tema del medi ambient és molt més ampli que no pas només l'aigua, però jo sé del que sé i puc parlar del que conec una miqueta, no? I crec que, vull dir, que el que he dit abans és perfectament vàlid per respondre a què és el que podem fer ara, no? Jo crec que la gent hauríem de preocupar-nos més del riu. Hauríem d'anar als rius, hauríem de saber com estan els rius. Perquè si jo agafo i dic a un periodista l'Onyar està mort, que per exemple és un concepte que vull dir que el dic i el subscric. És a dir, l'Onyar com a riu ja no és veritat, ja no existeix. És un canal. Per tant, això la gent no estem disposats... O sigui, ho sentim d'un ecologista i tal, i són aquests ecologistes de merda que sempre fiquen pals a les rodes per al creixement i perquè tot vagi bé, no? No hi estic d'acord i no hi puc estar-hi d'acord. L'Onyar encara baixa una mica d'aigua perquè quan es va emporlanar la llera del riu en el seu tram que passa per Girona, diguéssim, es va aconseguir que sempre hi hagués una miqueta d'aigua, no? Perquè, clar, com que no filtra, doncs bé, si no, seria com el Daró o com el Rissec, seria com qualsevol altre riu dels molts i molts rius que ja s'han mort, no? L'Onyar com a tal, vull dir, doncs agafa l'aigua de Polingesa, Riudellots de la Selva, que és una aigua que han fet servir tots els pobles del sud de Girona, que com que no me'ls sé la llista completa, no en diré cap, són els pobles del sud de Girona, Vilobí, Fornells, etc. I aquests pobles, les seves aigües brutes que han agafat de la xarxa de Girona i que, per cert, la paguen un 300% més cara que no pas nosaltres, d'una forma absolutament incomprensible. Hem preguntat a l'administració i no ens han contestat. No ens ha contestat l'Ajuntament, però tampoc ens ha contestat l'ACA. I és un disbarat, no? Parles amb gent d'aquests pobles i els dius, saps que pagues l'aigua 3 vegades més cara que jo? Et miren amb cara de desconfiança, com diguem, vols dir? Però el problema és que l'aigua és molt barata, no? I aleshores la gent no li donem importància... Bueno, aquí jo, com que va juntament amb les escombraries i tal, no ho sembla tant de barata, no? Però la part més grossa de la factura és les escombraries, no és l'aigua. Un altre tema que s'hauria de resoldre, no? Vull dir, una cosa són les escombraries, una altra cosa és l'aigua. Si a algú se li talla l'aigua, que ja no se li talla, perquè ara actualment em consta que això ja no és així o no és tan així. Però bueno, el que anava, vull dir, l'aigua de l'Onyar és aigua del Ter. És aigua tractada, amb un tractament primari a Polingesa i que la desguassen, la desembassen a través de la llera del riu Onyar. Però realment no és aigua de l'Onyar. No vol dir que l'Onyar en moments puntuals no porti aigua seva, vull dir, pròpia de la seva conca, però majorment l'aigua que nosaltres veiem embassada, perquè no es pot dir un riu, ha de tenir un cert moviment i l'aigua de l'Onyar doncs, pràcticament no es mou, no? Però aquell pamet d'aigua que hi ha doncs, és aigua majoritàriament del Ter. Per tant, l'Onyar com a tal ja no existeix. Hi ha tota una sèrie de senyors que reguen, vull dir, doncs, en el Pla del Gironès, blat de moro o fruiters, i són senyors que amb els seus pous agafen l'aigua de la conca fluvial de l'Onyar, que a sota sí que n'hi ha d'aigua, i reguen, vull dir, doncs, uns productes agraris que s'hauria de saber, vull dir, si els hi surten molt i molt rentables, perquè a la majoria de la ciutadania no ens surt rentable que facin aquests productes. No vull enfrontar-me a la pagesia, ni molt menys, vull dir, tots venim de pagès i tots, vull dir, defensem doncs, a la pagesia fins allà on podem, però algun dia s'haurà de poder parlar del consum d'aigua agrària, perquè és allà on més aigua es gasta, no? I el 75% del consum d'aigua és en ric agrari, per tant, vull dir, és un tema importantíssim, no? I, no sé, vull dir que si anéssim als rius i ens preocupéssim d'aquestes coses com aquests últims 14 o 15 anys m'he preocupat jo, doncs et tornes radical, encara que no vulguis, perquè és tan evident, no?, que no podem permetre tants de disbarats. Per tant, anar al riu, jo recomano a tothom que vagi al riu. Després, vull dir, penso que també és molt important de cara a el que podem fer ara, no?, que és la pregunta que fas, estar informats, no? Vull dir, tenir... L'administració li costa donar informació, no? Vull dir, quan jo em vaig començar a dedicar a tot això, el primer que vam intentar saber és quanta aigua baixava pel riu, perquè te'n vas allà al pont de la Barca i veus una regleta de com 1 centímetre, diguéssim, no?, que posa en blanc i vermell, doncs, diferents números, però allò no són els metres cúbics que passen. Això me'n vaig anar enterant mica en mica. Allò és la distància que hi ha des del punt més fondo de la corba d'aforament, o sigui, el punt més fondo, o més fons, no sé, que hi ha de la llera del riu.
allò si no tens una taula d'equivalències, doncs no saps quanta aigua passa. Aquesta taula d'equivalències la vam haver de demanar als senyors de l'ACA, aquí al carrer Ciutadans, i al final, després de 3 mesos d'anar insistint, ens la van donar. Això és una informació ciutadana. Jo ho poso com a exemple sempre per dir, són coses que són nostres. Aquesta informació no és de l'ACA. Vull dir, per tant, nosaltres tenim dret a saber quanta aigua baixa pel riu. Com que ells això no els interessava gaire aquesta informació, doncs nosaltres ens vam preocupar i anem cada dia. Cada dia anem al pont de la Barca i mirem quanta aigua baixa. I fem un Excel i fem unes gràfiques i tal, i els diaris, quan els enviem, ens ho publiquen. I això ha servit de moltíssim, perquè s'ha d'anar al riu. Si hi vas i saps el que passa i ho expliques, després hi ha gent com ara vosaltres, alguns de vosaltres, que els interessa el tema i que pensen que és prou important, i aleshores això crea pressió, i aleshores els polítics, encara que ho tinguin en mans privades perquè la gestió el porten a empreses, acaben pressionant a les empreses. És a dir, que és molt important la lluita de carrer, I per poder fer lluita s'ha d'estar informat. Si no hi ha informació, no sabem de què parlem, Només un apunt amb això d'informació, que no puc evitar dir-ho. Quan vam estar 7 mesos negociant els pactes de la taula del Ter, que al final vam signar el 17 d'agost en l'auditori, 17 d'agost del 2017, hi ha una pregunta que no em va quedar clara, no em va quedar resolta, no me la van explicar, i és quanta aigua es perd des del Pasteral fins a Cardedeu. Perquè quan aquí a Girona preguntàvem quanta aigua es perdia a la xarxa urbana, se'ns deia que perdia un 10% i que era una gestió modèlica, perquè l'empresa que ho portava tenia un gran know-how, que vol dir que en saben molt, i tal. Després les auditories que Carles Puigdemont va iniciar i que van explicar que hi havia barris que es perdia el 60% de l'aigua, com ara a Montjuïc. El 60%, ho torno a dir, per si algú, no es pensa que ho ha sentit malament. És bestial, que tu et diguin que t'has de rentar les dents de tota llet i que resulta que l'empresa i l'administració que ha de controlar això permet que hi hagi barris que es perdi més de la meitat de l'aigua perquè la xarxa és obsoleta, perquè està feta malbé, i al final, si ho porta una empresa o ho porta qui sigui, és igual, pot ser pública o privada, la gestió, la solució és pujar la pressió perquè arribi al final del ramal, Vol dir que el que llepa és el riu, que no té advocat, aquest no té advocat. I aleshores, vull dir, doncs no pot ser, Hi ha altres barris, com els de la Creueta i tal, vull dir que perden el 50%. I admeten que el promitja és d'un 20% de pèrdua. Jo m'ho crec tot, en principi, però continua sent una barbaritat, un 20% de l'aigua. Suposant que fos veritat aquest 20% que admeten les auditories, continua sent moltíssima aigua, Però el tubo gros, que és el que va de Girona a Barcelona, és un tubo molt més gros. Només que hi hagi una pèrdua, al final me van admetre, així sota voce, un 4%. M'agradaria saber-ho, això. A mi m'agradaria poder, si hi ha participació i transparència i tal, poder anar a Cardedeu i saber quanta aigua arriba del Pasteral, veure la que surt i veure la que arriba, perquè sospito que se'n perd més del 4%. I això és greu, perquè vol dir que no s'inverteix en mantenir, com Déu mana, unes instal·lacions i tal. Per tant, dret a la informació, lluita de carrer, anar al riu, i per fer la república, me deia avui en Jordi Mateu amb uns whatsapps que us he llegit i que és el que coordina Girona pel Clima, en el qual aigua és vida i és que s'ha d'omplir de contingut aquesta república que volem fer. Això... Em permetràs que faci la pregunta i després ho llegeixes, d'acord? Perquè la següent pregunta és: seria més sostenible el territori amb una Catalunya independent? Si vols continuar tu o com vulgueu. No, com vulgueu. Jo penso que sí, per un tema de proximitat, no és un tema emocional, és un tema de... Si tu tens els responsables a l'abast, diguéssim, doncs evidentment és més possible poder-los controlar millor. Jo crec que l'administració de proximitat sempre és més interessant que no pas... Heu de tenir en compte que l'aigua a Catalunya només es gestiona, diguéssim, el que ells anomenen la conca interna de Catalunya, que vol dir els rius que neixen i desemboquen a Catalunya. Per tant, tot el que té a veure amb l'Ebre no és competència catalana. Per tant, la major part de l'aigua de Catalunya no l'administrem des de Catalunya.
I quan es parla de solucions per Barcelona i tal igual, sempre xoquem amb que, vull dir, ens hauríem de posar d'acord amb Espanya per saber, vull dir, com podem resoldre això sense que el Ter l'aixuguin o l'acabin aixugant. Bueno, No sé si volies llegir... és l'en Jordi Mateu, no? Lo d'en Jordi Mateu, no, ja ho he resumit, però jo... No, el que estaria bé és que l'invitéssiu, perquè és molt més jove que jo i són aquesta gent que, vull dir, que jo els cuido moltíssim perquè són el futur, no? Són gent que, vull dir, que tenen molta empenta i que tenen les idees molt clares, no? I a mi m'anima molt veure aquesta gent, Vull dir, penso que... Espero tinguem un altre debat i poder convidar en Jordi Mateu. Tant de bo, tant de bo. Digues. Bueno, doncs jo una mica en aquesta línia, jo sóc dels que defensa, i no ara, sinó des de fa molts anys, que evidentment una Catalunya independent i republicana seria més sostenible, estaria més ben conservada ecològicament, seria més solidària que no pas en una Catalunya autonòmica sotmesa a un règim feixista i borbònic com és l'estat espanyol. Per diverses raons. Una és la que diu ell, la de proximitat, no? És que, a veure, això també són... La pròpia Carta de Drets Humans de l'ONU, la Carta dels Pobles de l'ONU, diu que els recursos s'han de gestionar des de la sobirania pròpia, no? Esclar, encara hi ha la mentalitat aquella imperialista d'ingerències que la metròpoli controla els recursos de la colònia. Doncs l'estat espanyol encara té aquesta mentalitat amb nosaltres. Però hi ha un altre factor importantíssim. Quan nosaltres posem la independència de Catalunya sobre la taula, estem parlant de ruptura. Estem parlant de ruptura en una cosa que es diu el règim del 78. I el règim del 78 és l'oligopoli, són les grans empreses extractivistes, les empreses que durant el franquisme es van fer milionàries, les empreses que xuclen el territori. Si nosaltres aconseguim trencar amb això, tenim moltes possibilitats de fer un país molt millor i fer un país ecològicament més equilibrat. Ara bé, també hem de ser conscients que dins de Catalunya hi ha gent que això no ho veu així. A Catalunya també hi ha persones que operen amb mentalitat capitalista que voldria gestionar les coses exactament igual que es gestionen ara. Per tant, jo sóc dels que pensa que, evidentment, la independència ens permetrà assolir unes eines que ens han de fer més sostenibles i més socialment igualitaris. Ara, també ens ho haurem de guanyar, també tindrem feina aquí, és una mica el que diu en Ramon. Aquí, doncs, esclar, també hi ha qui voldria que seguíssim amb una Catalunya independent amb l'aigua, per exemple, també privatitzada. Doncs no. És a dir, és la nostra famosa doble lluita. Hem de lluitar amb els d'allà, contra els d'allà i contra els d'aquí. Però si ens traiem de sobre els d'allà, doncs ho tindrem una mica més fàcil. Per tant, sense cap mena de dubte, Catalunya independent, Catalunya republicana, lliure, ecologista, socialista, solidària i moltes coses més. Si em permeteu una cosa per afegir, és que abans en Pau ha dit una cosa molt interessant, el d'anar al riu. Ostres, jo crec que això és importantíssim, no? Anar als rius, anar al riu Ter i anar als altres rius també, descobrir una mica els altres rius i també els espais naturals que tenim a Girona, que són espais molt interessants, però que de veritat que no els estem tractant gaire bé. Jo l'altre dia vaig anar a un vol a les ribes del Ter, vaig agafar les ribes del Ter, que ara han fet un itinerari que està molt bé, fins a la zona de Domeny, però vaig passar per diguéssim, les ribes del Ter per la part de Santa Eugènia, que hi ha un aiguamoll, que és un refugi d'ocells, que ara que vindrà la tardor, i zona, diguéssim, època d'ocells migradors, allò està, si em permeteu l'expressió, fet una merda. Vaig al·lucinar de com està allò. Llaunes, papers, embolcalls de tot tipus, plàstics volant, mascaretes. El que us deia abans al principi, no sé si... No, us ho he dit abans allà quan estàvem fent el debat. A Girona, cada 10 anys, fotem una queixalada en algun tros del nostre territori. Les hortes de Santa Eugènia les estem desgastant mica en mica. Hi ha tota la zona on hi ha el McDonald's i tot allò, que hi ha gent que va allà, consumeix el que consumeix, amb tots els respectes, allò és una qualitat més que qüestionable, i tots els embolcalls, tot va cap a l'aiguamoll. Però és que fa anys que està així i no passa res, això no ho podem acceptar. Per sort, hi ha persones voluntarioses, com en Joan Olivet, la brigada del Celebret, que pobre home, que mira que ha fet feina, però clar, és infinit. Va un dia una brigada a netejar i al cap de 3 dies torna a estar igual. Bueno, doncs una mica hem de tenir aquesta tasca, no? Lluitar pel riu, lluitar pel territori, lluitar per la biodiversitat, lluitar perquè l'administració faci la seva feina i quan l'administració no la fa, doncs l'hem de fer nosaltres.
Som republicans i republicanes, i republicans també vol dir això, no? Doncs a vegades embrutar-nos les mans i lluitar per aquest país i lluitar pel futur de l'ecologia. Ja està. Moltes gràcies a tots dos. Jordi, gràcies per aquesta visió tan extensa de tota la problemàtica que tenim a nivell de territori. Pau, moltes gràcies per dir el que has dit, que segurament val la pena estar més informats per saber com hem de gestionar. Segurament el que dius tu, el que està passant ara amb la llum, el quilowatt, tots sabem el que val el quilowatt hora. Segurament si l'aigua fos tan cara com la llum, tots estaríem més informats i tindríem més informació. A partir d'ara us agrairia, si teniu alguna pregunta a fer als nostres ponents, ho passeu per escrit o no sé si hi ha un micro per aquí, aixequeu la mà, sisplau. Jo, mentre aixequen braços... Sí, ja hi ha un? Doncs endavant. Parell, tres. Hola, bon dia. Vull fer una petita, rectificació que ha dit en Jordi sobre el tema de la variant de Sant Daniel. És a dir, només vull citar un article que es va publicar el 2016 en el qual es feia un balanç d'això, i aleshores el balanç era el següent. Diu, durant 7 anys es van fer mobilitzacions en contra. 2.000 estudiants van plantar 1.000 arbres. Hi va haver una vaga de fang, es va plantar un tilent aquí. Es va fer la manifestació més gran que s'havia fet mai a la ciutat de Girona el desembre del 1990. Es van publicar una quantitat mai vista d'articles en contra de la variant. La majoria d'institucions de la ciutat es van posar en contra de la variant. La majoria de la ciutadania estava en contra de la variant, però hi havia un alcalde que en principi havia dit que emitia, va anar a Madrid i va tornar amb la variant aprovada per ell, és a dir, el responsable que això es fes fos ell. En aquest article que us dic, que fa un balanç d'això, diu que el projecte de variant és el més important acte de rebel·lió que hi va haver a la ciutat hi havia hagut. És a dir, no és veritat que la ciutadania va permetre que es fes. La ciutadania va fer el que va poder amb els mitjans que van fer. Es van fer estudis econòmics perquè passés per l'autopista. Jo mateix vaig fer l'estudi econòmic que perquè no es fes la variant des del punt de vista econòmic i proposàvem que passés per l'autopista, que l'autopista fos gratuïta en aquest tram. Un temps més tard, el propi alcalde de Girona, quan era conseller d'Obres Públiques, va negociar que fos gratuïta la variant quan ens havia dit que això era impossible. És a dir, no és cert que el que passa que l'oposició no va poder tombar el que sempre passa quan s'ofereixen diners. És a dir, igual que està passant ara a l'aeroport. Es diu, és que s'ofereixen diners per fer una variant i els hem d'agafar. S'ofereixen diners per fer una ampliació de l'autopista i al final és el que va primar d'això. No és cert que la ciutadania, jo crec que la ciutadania va fer més del que podia i molts de vosaltres aquí vau participar. Jo crec que això, ara les autoritats no van fer el que havien de fer. D'acord? Em sembla que és una rectificació que s'havia de fer. Sí, accepto plenament la crítica i la rectificació. En tot cas, jo el que pretenia dir és que sí que és veritat que, és evident que hi va haver-hi manifestacions històriques. Jo mateix hi vaig ser-hi durant molt de temps, i moltíssima gent, i durant molt de temps, i es van fer accions de tot tipus, fins i tot accions directes. Però també és veritat, com ha passat tantes i tantes altres vegades, que una altra part de la ciutadania bastant nombrosa ho accepta acríticament. Jo és que esclar, vull dir, són molts anys a lluitar contra moltes coses, no només la variant. Hem anat patint derrotes, la variant, el TGV, la línia de molt alta tensió, etc. I és veritat, almenys jo així ho he constatat amb molta tristesa, que una part de la ciutadania, a vegades majoritàriament, acríticament ho accepta. Això no vol dir que no hi hagi hagut una oposició radical i bastant nombrosa, com molt bé expliques tu. Bé, en tot cas, demano disculpes si he menystingut les mobilitzacions que hi va haver-hi en el seu moment. Alguna pregunta més? Aquí davant. Bona nit. S'ha parlat d'animar a anar a veure el riu.
Jo em faig la pregunta, a què? A anar a continuar anant amortint? Això per una banda. S'ha parlat de Sant Daniel, Vall de Sant Daniel, els horts de Santa Eugènia, però després s'ha parlat de que, abans, ja dic, s'ha parlat de que l'any 2028 només s'agafarà un 30% de l'aigua. Què vol dir? Que en comptes d'anar cap a Barcelona faran pisos a tort i a dret cap aquí i la gent d'allà vindran cap aquí? Pregunto jo. Sí, aquesta és la sospita que tenim. Vull dir que ara els interessos privats amb la gestió de l'aigua són encaminats cap a aconseguir el que a Girona no podrem fer el negoci perquè es municipalitzarà més tard o més aviat a través d'una empresa ja existent com Targirsa o a través d'una empresa nova, però en qualsevol cas la gestió serà pública. Això penso que ja no té marxa enrere, no? Sobretot tinguent en compte com ha quedat demostrat en el judici que hi ha, que s'ha fet molt malament la gestió privada. Hauria pogut fer bé la gestió privada, jo també amb això m'agrada poder dir molt breument, vull dir que la gestió, no perquè sigui pública o perquè sigui privada, es pot fer bé o malament, sigui pública o sigui privada, això no. El que passa és que si és pública tu tens dret com a ciutadà a anar i demanar coses, que et poden fer el cas que vulguin després, però nosaltres, per exemple, estem demanant des de fa anys que ens diguin perquè tots els pobles del sud de Girona tenen l'aigua un 300% més cara que no pas nosaltres, i no se'ns dona resposta. No una resposta bona o tal, no se'ns dona resposta. O sigui, hi ha silenci. Vull dir, i en aquests pobles la gent no protesta, que també és acollonant. Això, o sigui, és realment increïble que la gent pagui l'aigua a un preu molt més car que el d'aquí i ningú digui res. I aquests alcaldes d'aquests pobles continuen sent alcaldes i els tornen a votar i tal. O sigui, no passa res, no? La teva observació jo la trobo molt correcta, és a dir, nosaltres ens temem que tot això sigui una manera de poder continuar fent, perquè a nivell de la Costa Brava sí que hi ha una empresa mixta amb majoria privada com hi havia a Girona. Abans era Bastem i ara no sé com es diu l'empresa que a través de la Diputació té concedit això o que participa majoritàriament en aquesta empresa, no? En aquesta gestió pública de l'aigua que va cap a la Costa Brava i creguem que el que volen és precisament això, no? Vull dir, continuar gestionant això, fer servir tanta aigua com puguin i més perquè n'estan fent servir menys de la que necessiten, vol dir que tenen un camp per créixer important i que continuïn merdant-se a la Costa Brava fent malbé el que queda de la Costa Brava. O sigui, no sé si he contestat a la teva pregunta, jo crec. Sí. Sí, és això. Sí. Jo, si em permets, Sebastià, una mica, jo crec que has parlat d'un tema. Jo fa temps, quan estava a la universitat estudiant geografia, jo havia vist alguna proposta de que l'àrea metropolitana de Girona creixés més per tal de descongestionar l'àrea metropolitana de Barcelona. I això és una cosa que fa molt de temps que es parla. Però és veritat que en aquest país tenim un problema territorial molt greu, un desequilibri bestial. L'àrea metropolitana de Barcelona allò és un disbarat. Amb una superfície molt petita hi ha una quantitat d'àrea urbana immensa, infinita, que no para de xuclar residus i escopir residus. Llavors és possible que en algun dia en aquest país ens hagin de plantejar com carai gestionem l'equilibri territorial, com el reequilibrem. Vol dir això que Girona ha de créixer més? Jo no estic d'acord en que Girona creixi més. Ara bé, allò no podrem aguantar gaire temps, de Barcelona. I hi ha 3 preguntes més. Us agrairia als que pregunten i als ponents, sisplau, que sigueu breus per temps. Bona nit. Dius que heu estat treballant amb l'estudi de l'aigua que s'enduen del Ter. Fins a quin punt heu seguit tot el que es fa en el Ter des del naixement fins al pantall i a l'edat? Ho dic perquè si tu te'n vas a ser casa i comences a baixar, veuràs que hi ha trams que hi ha resclosa, canal. Mires el que passa pel riu i fa verdadera pena. I temps enrere vaig estar en unes xerrades que es van fer sobre temes de l'aigua del Ter
I es parlava tècnicament de que el Ter té 75 curtcircuits, que et diuen així. Quan treuen aigua del riu i la desvien, en diuen curtcircuitar. Parlaven, si no recordo malament, de 75 curtcircuits. Això, en un riu com el Ter, és una verdadera aberració, perquè moltes vegades el riu, la vida que podria generar el riu, és que es redueix al màxim. Sí. I ja no en parlem, perdona, i acabo. Si te'n vas al Moga, del Pont de Molins cap avall, comences a passar per aquelles carreteres, Blat de Moro, a Dojo, però cuidado, no corris gaire, perquè a l'aigua reguen per inundació i fins a la carretera, fins a la carretera. És un malbaratament brutal. Això és insostenible. Tens tota la raó. A veure, des de Ull de Ter fins a Sau, fins a Pere de Casserres, fins als nostres col·legues del grup de defensa del Ter, expliquen que vull dir que hi ha penso que comentaven que eren cada 350 metres de promig una derivació d'aigua per fer anar els turbinaires, per fer anar llum, per fabricar llum en les turbines. Això vol dir que aquesta aigua durant uns centenars de metres no està en el riu, sinó que està fent aquesta funció. Clar, si això fos un, però és que com que n'hi ha tants, això vol dir que desseques el riu per generar llum. Quan avui en dia aquesta llum no fa falta generar-la, potser a principis del segle XX era interessant així, però perquè també, entre altres coses, hi havia molta més aigua. O sigui, penseu que en 50 anys el riu ha passat de tenir un promig en capçalera de 23 metres cúbics per segon a tenir-ne 11. Per causes naturals, sense que se l'emporti ningú. Hi ha un estudi de la Universitat de Girona que així ho afirma, no? Vull dir, no ho dic jo, ho diuen els professors universitaris que ho han estudiat i pensen que hi ha un 50... I això és general no només pel Ter, és un tema de canvi climàtic, o sigui, en la conca mediterrània el promig és més o menys aquest. Potser un riu és una mica menys, un altre és una mica més, però és bestial que en 50 anys... Si a més fas el transvasament cap a Barcelona, o sigui, per un cantó tens un riu que és el 50% més petit per causes naturals que vol dir que la humanitat fa el que no ha de fer i hi ha un canvi climàtic, naturals entre cometes, no? I després de la que queda, d'aquest 50%, el 60 o el 70% te l'emportes a Barcelona, jo vaig fer els números i sortia que de l'aigua que veien passar els meus avis per Girona, vull dir, a la que veiem nosaltres és un 15%, no? Esclar, vull dir, els números són molt d'usos, però són aquests. Vull dir, no és un tema d'argumentar coses i tal, és un tema de números, no? I tens tota la raó, vull dir, o sigui, no... Els motius pels quals es treu aigua del riu són enormes, Els turbinaires n'és un, però a Vallter 2000, vull dir, fan neu artificial. Oh, no passa res, perquè fem la neu, però després com que es fon la neu i filtra, l'aigua queda a la conca. Bueno, sí, però mentrestant no és el riu, saps què vull dir? Són arguments, vull dir, molt agafats amb pinces, no? Després, vull dir, doncs tens, és a dir, canals i canalets per rec, i que no, vull dir, tothom treu aigua del riu. I els drets d'aigua s'acumulen, que això és un altre concepte que també és acollonant, perquè nosaltres vam fer uns números ja fa molts anys quan estàvem a l'Ateneu i parlàvem de que eren gairebé 3 vegades, no arribava, però eren gairebé 3 vegades més aigua la que preveien els drets d'aigua, acumulats històricament durant segles, que no pas el promig de cabal promig que hi ha en el riu, diguéssim, no? Això ja es veu que no pot ser, vull dir, és una cosa que és increïble. Aleshores, els de l'ACA juguen a trileros, que diguem nosaltres, no? Ara explicaria més coses, però no ho faré perquè no... Gràcies. Endavant. Jo voldria preguntar com és que es trasbassa tanta aigua de Girona a Barcelona havent-hi 2 desalinitzadores, una a la Tordera i l'altra a Barcelona. Que m'ho expliquiu. Jo puc explicar-ho, però no vull parlar massa. No, explica-t'ho i després diré la meva opinió del tema. Vale. A veure, les dessaladores i les plantes regeneradores, que els de l'ACA no en diuen plantes regeneradores, en diuen aigua nova. Fan servir un concepte que a mi em fa molta gràcia, no? Perquè com que la gent de Barcelona, si s'ha de veure l'aigua que ja ha passat per totes les cases i després la netegen i la tornen a fer passar, com el riu del Pessebre, diguéssim, no? Fa fàstic, no? Perquè és escatològic, això. Aleshores no en diuen aigua regenerada, en diuen aigua nova.
Bueno, són eufemismes, no? Són maneres de dir les coses perquè la gent no agafi fàstics, però en realitat el tema no és aquest. El tema és que tant la dessalació com la regeneració de l'aigua requereixen una quantitat de llum impressionant. Aleshores, això no és sostenible. És a dir, tu pots fer servir aquestes plantes de dessalació i regeneració per moments punta en els que hi ha un dèficit d'aigua bestial i aleshores per poder subministrar el més indispensable racionant-la i tal igual per situacions límits, però com a sistema d'abastament estable, com a sistema regular de funcionar les ciutats i els pobles i tal, no és possible això. A no ser que tinguis una central atòmica com tenen els àrabs, que fan servir això, aleshores, o tinguis una situació d'una necessitat increïble com a les Canàries o llocs d'aquests que o ho fan així o no hi pot viure tanta gent allà. Aleshores, però aquesta idea de que no hi ha problema d'aigua perquè mira si n'hi ha d'aigua al mar, només li hem de treure la sal i no ens l'acabem, això és fals. Desbarat. Això és fals i s'ha de poder explicar i m'encanta poder-ho explicar encara que siguem els que siguem, no? Sí, és també una mica en la mateixa línia. Ell ho ha explicat molt bé. Jo tinc un amic meu que treballa en temes d'aigua i ell sempre posa l'exemple, diu, esclar, no és el mateix agafar aigua del mar, regenerar-la, dessalar-la i bombar-la cap amunt que no pas amb els rius que et baixa. La quantitat de consum energètic, la diferència és bestial. Clar, en aquest país tenim un problema, que és l'aigua. Cada vegada més. I estem a més envoltats de territoris que tenen aquest mateix problema. Llavors, no podem seguir amb aquest ritme de creixement econòmic, de turisme, d'activitat industrial, de producció porcina. Bona part dels problemes que tu expliques és de la producció porcina descomunal que hi ha en aquest país. Hem de baixar el consum d'aigua. No cal fer dessaladores. El que hem de fer és consumir menys aigua. Moltes gràcies. Hi ha alguna pregunta més? Mira, fa uns mesos a TV3 vam fer un reportatge sobre les centrals aquestes que comentava el company, que la majoria són privades i tenen concessions, l'any 88 només els van allargar uns 60 anys. No penseu que seria l'hora ja de començar a reivindicar la gestió pública de totes aquestes centrals i per què no, de les grans centrals com Sau i Susqueda? No estan amortitzades, Sau i Susqueda, la inversió que s'hi va fent allà? Quin sentit té que Sau i Susqueda estiguin ara mateix en mans d'Endesa, per exemple? Totalment d'acord. Sí. Totalment d'acord. Jo, si em permets, a veure, entre Susqueda i el Pastoral hi ha un parell de setmanes com a mínim cada any que el riu no existeix. O sigui, veus la paret de Susqueda i tinc diverses fotos que acrediten això que estic dient, sé del que parlo i ho tinc documentat. Per què? Doncs perquè amb un tub que passa pel cantó del riu, els senyors d'Endesa se n'emporten l'aigua en la seva hidroelèctrica, i en allà generen llum. Això és un disbarat. Si vingués aquí un inspector de la Comunitat Econòmica Europea ens fotria un puro, que després, per cert, el pagaríem entre tots, per generar llum, no? I com que la llum de procedència hidroelèctrica és de consum instantani, és a dir, no l'acumulen, no és com l'atòmica. L'atòmica, no en parlarem avui, o sí, no sé. Però el tema aquest és que aquesta gent, a l'estiu, que és quan passa això, és quan tenen més demanda de llum, aleshores, com que la generen en aquell moment i l'han de vendre en aquell moment, no? I dessequen el riu. Però és que els senyors de les piragües de Salter, quan fan les seves carreres amb les canoes, amb els caiacs, doncs tenen de pagar, perquè tenen de pagar-los a aquests senyors, perquè si no, o sigui, és un dret d'aigua que tenen els de la hidroelèctrica. Els Endesa tenen un dret d'aigua i si un senyor vol aigua per anar en barca, doncs com que ells faran menys llum, els hi han de compensar. El disbarat és d'aquest nivell, no? O sigui, si no parleu amb Fontaner, i us ho explicarà millor que jo. Val a dir, Ramon, que una mica per respondre molt ràpid... Jo em dic Mas Ramon. Ai, Mas Ramon, perdó. Em pots dir Pau, que és més lapsus, perdó. En els acords de govern d'Esquerra Republicana amb Junts per Catalunya, amb la investidura de la CUP, hi havia això. Hi havia que el tema aquest de les concessions per fi s'acabin i passi a titularitat pública. Per tant, ha de ser una cosa que en els propers dies, setmanes, mesos, s'hauria de desbloquejar.
Si no és així, la CUP va dir que trencaria el govern si no s'acordaven els acords. Veurem. Però això seria un pas important, si s'aconseguís. Sobretot a la zona... Han fet molta lluita a la zona del Pirineu de Lleida. Allà és un escàndol. Bé, moltes gràcies. Permeteu-me que jo faci dues preguntetes molt curtes. Una és, quin percentatge considereu que hauria de ser l'adequat de pèrdua d'aigua? Has parlat del 10, del 60, del 20, del 4... Heu fet, amb els estudis que heu fet, hi ha alguna pèrdua que diguis sempre hi ha una merma que hauria de ser? Sempre hi ha una merma, el que passa és que... En quin percentatge? Això és com quan em pregunten, vull dir, però quanta aigua hauria de baixar pel riu de la que és de la conca fluvial, no? Vull dir, com a mínim, sempre hauria de passar la major part de l'aigua del riu per al riu, no? I si després en derives cap a Barcelona, per tant, més del 50% hauria de passar sempre. Si el 2028 es compleixen els acords, que ja ho veurem, no responc a la teva pregunta, però he aprofitat per dir això, perquè a vegades hi ha preguntes que dius, ostres, no ho sé, no? Clar, vull dir, primer t'has de creure les dades que et donen. A nosaltres se'ns ha enganyat i se'ns han dit dades que després no eren veritat, no? Clar, diuen, és que sou molt desconfiats i tal, però és que sou vosaltres que ens heu fet desconfiats, no? Vull dir, ve un moment que no et creus gaire res, no? No ho sé, vull dir, parlen de que un 12 o un 13% és... Jo havia llegit entre un 10 i un 12, més o menys, seria l'acceptable, que no vol dir que sigui l'idoni, no? No, clar. I l'altra pregunta seria per tu. Les xarxes socials ajuden a reciclar? Quan parlaves de la roba, de tornar a utilitzar... Sí. Bueno, sí que és veritat que hi ha iniciatives que a través de les xarxes socials es poden propagar, però jo, sincerament, si hem de fer balanç, les xifres també ens diuen que no anem bé, perquè les tones de residus van a més i cada vegada portem més residus a incinerar i a l'abocador, i això no hauria de ser així. Les xarxes socials poden ser una eina que ens ajudin, però jo no confio massa que siguin la solució. No. Per tant, la meva resposta seria que no. Ens quedem amb tota la informació que ens heu donat, lo important que és informar-nos i cada vegada informar-nos més. Moltíssimes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Crec que igual que jo, tots estem molt agraïts de que ens hagi acompanyat avui i donem per acabat aquest debat. Moltíssimes gràcies per estar aquí i Josep, endavant. Un aplaudiment, sí. Gràcies també, Mercè, per la moderació. Gràcies a tots els que hem estat aquí. Tornarem a un debat amb un tema diferent d'aquí un mes. El primer divendres de cada mes tornem a tenir un debat amb un tema que ja informarem al seu moment. Però abans que arribi aquest dia, recordeu que dissabte és la Diada, 11 de setembre. Per tant, el dia 11 de setembre, tots al carrer, a reivindicar la llibertat del nostre poble. Acabem, com sempre acabem aquests actes, amb l'himne nacional de Catalunya. Veient